per a celebrar el 9 d'octubre. Sabeu que, bueno, o tots sabem que és una festa de tots els valencians, allà tenen un xicot de lectura d'idees que tots compartim. Aquest és un acte que l'Ajuntament d'Ondara hauria de promoure, hauria de fer. Però avui no estan, no estan. No n'hi ha cap partit que estiga i l'únic partit que està fent alguna cosa avui, dels quatre que estan governant, està en una bandera dels països catalans. I això és el que tenim. Entonces, així se reunim en la sede, per lo menos per reafirmar davant del poble d'Onda, sí, que la majoria del poble d'Onda pensa com nosaltres, i l'important és celebrar tots junts el que ens unís i celebrar tots junts l'orgullós que estem tots de ser onders de Castelló, de València i espanyol, sense cap tipus de dubte. Val? Però vaig a llegir quatre paraules, que és pues, les paraules institucionals que com a Partit Popular fem per a celebrar esta celebració. Agraïm-vos a tots així la presència, a tots, i dir-vos que així estarem, no? I així estem tots per a defendre el sentiment que tenim i per a defendre el que volem ser sense que ningú vingui a imposar-nos res. Bueno, avui estem així, vaig a la lectura, avui estem així reunits per a refermar el nostre orgull i la nostra identitat com a onders, valencians i espanyols. Avui, 9 d'octubre, celebrem el Dia de la Comunitat Valenciana, que és la festa de tots els valencians, de totes les valencians, de tota la gent que viu en la Comunitat Valenciana. Estem orgullosos de les nostres senyes d'identitat valencianes, les senyes que defineixen la nostra personalitat com a poble, la nostra llengua, els nostres costums, les nostres festes i la nostra cultura. I estem orgullosos de ser i sentir-nos valencians, sense cap complejo, sense complexos, amb orgull i determinació, com ho hem fet sempre. Per això, avui també és un dia de condemnar o dir en veu alta que no estem d'acord en certes postures i en certes imposicions. Condenem avui així qualsevol incidència procedent de nacionalismes o separatismes d'altres llocs d'Espanya, que tanta ruptura estan provocant i problemes estan causant a tota la societat, i que, per desgràcia, uns pocs volen imposar en la nostra terra. Voleu viure tots junts, com sempre, en llibertat, i per suposar que no anem a permetre cap imposició, ni molt més cap adoctrinament dels nostres fills en els nostres col·legis. Som valencians, un sentiment i una identitat de la societat que no hauria d'estar subjecta a cap moda política ni a cap interès polític de cap partit. Per això, des del Partit Popular d'Onda, instem els altres partits, alguns en el govern de l'Ajuntament, a que abandonen l'enfrontament i que respecten a tots els valencians d'acord amb el que estableix el nostre estatut, que és el nostre estatut que nosaltres ens hem donat, i la nostra realitat històrica. Començant, per supost, per respectar la denominació oficial de Comunitat Valenciana. Ja està bé de parlar de països valencians, ja està bé. Anem a parlar sempre de Comunitat Valenciana, que és el que som i on pertanyem. No som països catalans. Països catalans no han existit mai. Només existeix en aquest moment en el cap d'algú que li interessa fer política, té una idea que l'únic que fa és, pues, o que pot provocar, és el que està provocant en altres zones d'Espanya. Com deia, ja tenim el nostre propi autogovern, la nostra pròpia cultura i la nostra història. I per supost que volem pau i llibertat per sempre com a fonament de la nostra convivència. Els valencians estem a la unitat d'Espanya. Els valencians estem a la unitat d'Espanya sempre. Hi ha una Constitució que s'ha donat els majors anys de progrés, prosperitat i autonomia de la història, sense cap dubte. Els últims anys han sigut els de majors progrés, prosperitat i autonomia del poble valencià en tota la història des de sempre. En el Dia de la Comunitat Valenciana, tots junts, avui així, proclamem la democràcia, el respecte, la llibertat, la unitat i els drets de tots els valencians. I ara anem a cantar el nostre himne i a sentir una vegada més, com tots els dies, l'emoció de ser i sentir-nos valencians. Molt bon dia a tots. Thank you.
Sí. Pues, hasta las 12 de la noche.